Ei, què tal? Després de molt de temps sense gravar, torno a fer un episodi de Llibre i Manta, i aquesta vegada és d'un llibre en català. Avui us parlaré d'un llibre que es titula L'amor lenta, de Xavier Mas Cravioto. És un llibre que està publicat per l'Altra Editorial i ha guanyat el Premi Documenta de l'any 2018. Aquest premi és un premi molt prestigiós perquè el convoca una llibreria, la llibreria Documenta i l'editorial Altra Editorial, però l'interessant és que en les seves 4 dècades d'història aquest premi ha estat declarat desert 8 vegades. Això vol dir que és un premi que intenta prioritzar la qualitat abans que fer un guanyador cada any. Llavors, és interessant que l'any 2018 guanyés aquest premi Xavier Mas Cravioto, que és el guanyador més jove perquè tenia només 22 anys quan el va guanyar. De què va l'amor lenta? Doncs ens explica la història de dos germans, l'Aram i l'Helena, que viuen en un pis de Sants, a Barcelona. Per què viuen sols? Per què no estan amb els seus pares? Això s'anirà descobrint a poc. Tot comença quan l'Aram rep una trucada, la trucada de la seva exnòvia, que es diu Laia, i que ho ha deixat amb la seva parella i torna a Barcelona. I a partir d'aquí sorgeix tota la trama de la novel·la, perquè li demana si es pot quedar uns dies a viure amb ells. Aquesta novel·la m'ha agradat molt. La veritat és que la crítica serà molt positiva perquè l'he gaudit, l'he assaborit a cada pàgina. Intentaré centrar-me en els punts que més m'han agradat. Per exemple, el que destacaria és el vocabulari. És una novel·la molt ben escrita, amb paraules molt riques, molt variades i expressions molt maques. I sobretot, m'agraden molt les comparacions. Tu comences a llegir i cada 4 o 5 línies tens una comparació i és molt fàcil d'imaginar i visualitzar el que t'està explicant el narrador perquè sempre ho està comparant a altres coses que et fan una imatge mental al teu cap. Brutal! Una altra cosa que m'ha agradat és l'estructura. O sigui, el llibre no té una estructura lineal, sinó que és com un trencaclosques. Els capítols estan desendreçats. Tu comences a llegir i pots començar pel capítol 17, després et ve el 31, després el 4, perquè són moments de la vida dels personatges que es barregen entre el passat i el present. Llavors, la idea és que tu vas coneixent a poc la vida dels personatges, però com que tot està desendreçat, després tu has de reconstruir-ho en el teu cap. I és molt interessant perquè això manté l'expectació del lector. O sigui, tu no coneixes tota la informació d'entrada, sinó que vas fent salts en el temps i això et manté tota l'estona enganxat. Una de les coses que crida més l'atenció de la història és com comencen alguns dels seus capítols, perquè comença amb la paraula imagina. Llavors, el fet de començar així ens fa veure que tot el que estem llegint és una ficció, és producte de la imaginació d'un escriptor. De fet, en un dels capítols es veu com l'escriptor està escrivint la seva pròpia novel·la, com la comença a escriure. Llavors, m'ha semblat interessant aquest joc d'una història dins d'una història. Punt molt fort. Un detall interessant és que entre alguns capítols s'intercalen annexos que parlen de detalls dels personatges. Són detalls que no són crucials per entendre la història, però que ens fan els personatges més creïbles. Ens parla de quins són els seus gustos, de quines són les redaccions que feien quan eren petits, també de vegades tens algun dibuix. Llavors això fa que el personatge sigui més proper a tu i el puguis entendre millor. Bé, ara em centraré una mica en alguna cosa que no m'ha agradat tant, però tampoc és una cosa molt greu. Jo crec que la història en si, l'argument que s'explica, no és un argument molt impactant perquè és un llibre que no se centra en una història, se centra més en uns sentiments, en uns personatges que estan molt ben construïts. Llavors, per mi, és un llibre que llegeixes per conèixer més els personatges, les seves reflexions, i no tant perquè t'atrapi una trama, una història que vulguis saber com continua. Bé, i per acabar, m'agradaria comentar una mica de què parla aquesta novel·la, per què es titula L'amor lenta. Per mi, el títol és una reflexió precisament sobre la vida, no tant sobre la mort. M'agrada perquè en alguns moments de la novel·la es fa veure que a mesura que anem creixent, que anem deixant potser l'adolescència i ens endinsem en la nostra joventut, cada cop anem repetint experiències, coses que ens passen, que fa que perdem potser l'emoció de viure, la intensitat de la vida i acabem caient en una rutina. Segons l'autor, o almenys jo ho interpreto així, això és com una mort, quan tu ja comences a perdre la il·lusió, a perdre l'emoció de coses que et poden passar perquè ja les has viscudes i a poc això et va generant com una certa apatia cap a la vida. Llavors, hi ha un detall, una reflexió que m'agrada del llibre i que us la voldria llegir perquè ens parla de la felicitat. Segons el Xavier Mas, la felicitat és el següent. Ell diu: la felicitat és la vida que es mou. Llavors, m'agrada aquesta concepció.
Quan som feliços és quan estem en moviments, quan ens proposem nous reptes i intentem deixar que la vida ens sorprengui. I per fer-ho ens hem de moure i hem de variar la nostra rutina. No sé, crec que a més de gaudir de la lectura ens fa reflexionar i ens fa plantejar-nos moltes coses que potser fins ara no les havíem pensades. Doncs fins aquí, us recomano molt aquest llibre, a mi m'ha encantat. He gaudit molt de la narrativa del Xavier Mas Craviotto i el vull felicitar perquè té molt de mèrit que un noi tan jove hagi escrit amb aquesta qualitat. I us espero en propers episodis de Llibre i Manta i moltes gràcies per sempre seguir fidels a aquest canal. Un petonàs!